fer son truc avec. Després d'una bona benvinguda, els presents arribats a diferents punts d'Europa van participar en una xerrada sobre l'hort ecològic de Can Viader. A nivell europeu hi ha hagut una subvenció que el que fa és diferents països europeus com és França, Itàlia, Anglaterra i Espanya i Alemanya estan dins una xarxa d'horts urbans que el que volen és, a partir de l'eina com a hort urbà, fer una transformació social cara a l'entorn que ocupa aquell hort. Degut a les procedències dels visitants, les xerrades van ser traduïdes a l'acte al català, castellà, anglès, francès i italià. Va sorgir ara farà 2 anys i escaig d'un grup de persones de Cardedeu que teníem la inquietud i les ganes de construir una cooperativa de consum alimentari ecològic. La visita que ens han fet de diferents projectes d'Europa, gent de la cooperativa d'aquí a Cardedeu, hem explicat la nostra experiència, com va néixer tot plegat, quins problemes hem tingut i quines coses creiem que hem fet bé. En acabar la conferència i visitar i recol·lectar productes naturals a l'hort, van anar a les Moreres. Allà, en Josep Sabatés, també conegut com Pep Salsetes, va parlar de Llavors Orientals, una organització que cerca sements de plantes antigues. Ells s'han encarregat de 3 fires del tomàquet a Santa Eulàlia de Ronçana. Finalment, va remarcar que els productes de la terra tenen diferents gustos segons l'origen i les condicions de cultiu. Després, els presents van anar a l'hort de les Moreres i van explicar que la seva iniciativa resideix en fer cursos d'agricultura ecològica i d'autosuficiència, on ensenyen a mantenir un hort de manera totalment natural i sense productes químics. També instrueixen a fer productes com el pa, roba i cosmètics de forma ecològica.